avui us volia comentar una cosa que em va passar l'altre dia. El tio em va cagar, o sigui, abans d'allí, una cosa que se'n diu palo selfie. Això, palo selfie, perquè serveix un palo selfie. I no et donen gaires pistes. Doncs bueno, total, com que no sabia per què servia, vaig començar a utilitzar-lo per moltes coses. I n'he descobert de funcions moltes. Total, que només servia per tirar fotos selfie. Que divina és l'ignorància! Per agafar coses a llocs alts. Per jugar al golf. Per podar els arbres. Per rascar-se l'esquena. Per espantar la gata. Per ser un bon xef. Per fregar el vidre. Conyo, que l'he carregat! Per desembussar el vàter. Per afaitar-se. He descobert que només servia per fer-te fotos i autogravar-te. Veieu per tot el que es pot fer servir el palo selfie? Toma d'esta! I fins aquí les funcions del palo selfie. I fins allà, adéu!